El secret de la castanyola uneix tres mons: el de la música, el ball i la dansa. I com que aquest instrument és dels més antics, és un idiòfon, amb aquesta percussió tan atractiva, ja des dels vells temps de la humanitat, l'he fet transportar, passant totes les distintes èpoques fins avui dia. Diuen que darrerament els metges no tan sols li havien prohibit actuar, també li havien prohibit assistir a espectacles. Perquè José Deudaeta era un home temperamental, pura passió a l'escenari i fora de l'escenari. Un artista complet que va treballar de coreògraf, ballarí, músic, actor i director. Nascut a Barcelona el 1919, va començar a ballar d'amagat als 19 anys. Es va donar a conèixer al Gran Teatre del Liceu sota la direcció de Joan Magrinyà. Va fer carrera internacional a Alemanya i a Àustria i el 1985 va ser presentat per Von Karajan com a concertista de castanyoles al Festival de Salzburg. Va ser un ambaixador de la castanyola com a instrument de concert. El 2002, Televisió de Catalunya va dedicar un programa d'homenatge a Udaeta amb fragments del seu espectacle El secret de la castanyola, en què actuava acompanyat per la ballarina Belén Cabanes i la pianista Marina Rodríguez. Un programa realitzat per Toni Bargalló, del qual us oferim alguns moments en record del mestre. Vaig triar, per interpretar el fandango del Pare Soler, aquestes castanyoles, que són una miqueta especials, perquè eren d'un constructor molt important que vivia als Estats Units, a Los Angeles, que era català i que es deia de cognom Jove. I aquest cognom de Jove, ell el va transformar en Yank. I va ser des d'aquell moment el fabricant de les castanyoles Yank, que es va fer famosíssim. I tenen aquí l'Y, aquí gravat, que vol dir que són d'ell. Naturalment era un son de fusta de granadillo, que per mi és la millor fusta que existeix per interpretar aquestes peces clàssiques, com la del Pare Soler, amb les de granadillo. I aquests són de granadillo africà. I el granadillo africà és molt fosc. I el granadillo americà tira més a un color marró clar.
Ritme de jota. Viva Navarra. És la jota de Joaquín Larregla, de concert, i s'adapta molt bé perquè la pianista es llueixi amb aquesta obra de virtuosisme. Sempre m'havia agradat, és un dels primers balls que jo havia ballat quan era jove, i ara l'he adaptat també en el Secret de la Castanyola. La castanyola ja és un instrument. Té la seva escriptura i té un altre interès que abans. I es podria dir que la castanyola, com que acompanya músiques, acompanya ball, acompanya tot, ha canviat i ha donat un interès per les persones que estan aficionades verdaderament a la música. I per això jo l'he incorporat també del seu secret. El secret de la castanyola és aquest, que ara no passa, sinó que queda escrit. Tot el que ella diu, tot el que ella parla, queda en un paper. Per tant, ha canviat, no ha quedat en l'aire.